Unitat 2 del temari d'informàtica de quart, xarxa d'ordinadors. És a dir, una xarxa d'ordinadors és un conjunt d'ordinadors i elements que els comuniquen de tal manera que entre tots ells es comparteixin recursos, com és ara una impressora, un gran disc dur, una connexió a internet o d'altres. Això vol dir, com tothom entén, que una oficina central pot disposar d'aquests recursos concentrats, uns ordinadors molt poderosos, dels quals es fa còpia, del contingut dels quals es fa còpia de seguretat, molt d'espai d'emmagatzematge, molta informació, i les sucursals o les oficines que estan lligades en aquesta central, bé sigui per un simple cordó, amb certes condicions com veurem més endavant, o bé sigui a través de mitjans de comunicació més sofisticats, com és ara internet, una connexió per satèl·lit, una connexió per fibra òptica, telefònica, poden enviar i obtenir informació d'aquesta oficina i entre elles mateixes, de tal manera que si, per exemple, d'un producte, diguem, d'ordinadors, a les 9 del matí n'hi havia 100 unitats i aquesta sucursal en ven 10 de cop, en el mateix moment, pràcticament, en què aquesta venda es fa, les altres sucursals saben que només en queden 90 en el magatzem i per tant no poden disposar de 700 que hi havia al principi. Això és un avenç importantíssim sobre les primeres operacions que es feien amb ordinador. Els primers ordinadors que es van popularitzar, Commodore, SPET Commodore, tenia 8 Ks de memòria, lentíssim, un processador de 8 bits, comparat amb ara, el més petit dels quals en té 32, no disposaven de cap element de comunicació. Això que guai per aquí darrere és l'Apple II, el primer model d'Apple, no duia el monitor integrat. Ja suposava en aquell moments, encara que això no tingui res a veure en xarxes, val la pena veure-ho, no sé si es pot dir una innovació perquè feia gràfics en una resolució bastant avançada comparada amb aquests. Aquests ordinadors valien en aquell temps exactament el que ara són 1.000 euros i tenien 8 Ks de memòria i conservaven la informació, com s'Apple II en aquells moments, a dins cintes de casset, duien un casset integrat, llavors s'afegiren les disqueteres per no sortir en principi. L'any 1981 IBM va treure el primer PC i el 84 va treure això, que és un AT, que es pot considerar el primer equip que va aconseguir formar xarxes d'ordinadors a un preu acceptable. No és que abans no hi hagués ordinadors que tenien distintes pantalles de treball, però eren mainframes, grans ordinadors que tenien pantalles beneites, totes les quals depenien de la unitat central de procés que estava a l'ordinador principal. Amb l'aparició dels ATs, IBM va treure primer el Linux, però tot no el va desfer i va posar MS2 en cadascun d'ells. S'ha disposat d'ordinadors independents, cadascun dels quals tenien una unitat de procés, que col·laboraven amb una xarxa. Això era un invent extraordinari. De fet, tot i això, els ATs no se van imposar en el mercat com a element de xarxa, sinó com a ordinadors individuals. És clar, si una empresa o un particular es disposen d'una sèrie d'equips variats, a més ordinadors, tablets, etc., i volen treballar en col·laboració, necessiten un servidor, ni que sigui un servidor senzill, com és aquest que s'ha representat aquí, amb els quals s'hi ha de comunicar físicament i lògicament tots aquests equips. Clar, si tots aquests equips se dediquen a fer disseny i volen imprimir un impressor làser de bona qualitat, si no estan connectats en xarxa no hi hauria altre remei que disposar d'una d'aquestes impressores làser per cadascun dels equips que treballen. Això tindria un preu absolutament prohibitiu. La solució és juntar tots aquests equips en connexions físiques i també lògiques, com és natural, de tal manera que tots ells tinguin accés a un únic servidor, a una única impressora i, com és lògic, a una única sortida a internet. Aquí hi ha una representació de com podria estar fet això. No s'entra en detall, ja entrem més endavant, de com es fa aquesta connexió. Lògicament, és una connexió que té uns elements físics, hi ha d'un cable adequadament protegit per evitar interferències, perquè entre el servidor i els equips terminals es pot atravessar zones on hi hagi camps magnètics forts, i llavors hi ha d'haver unes normes, uns protocols lògics que marquin com s'ha d'enviar aquesta informació des d'un lloc de treball fins al servidor o fins a un altre lloc de feina.